Vos presente a Emili Samper, que ha vingut des de la Universitat Rovira i Virgili. Ell és fonamentalment investigador, escriptor-investigador, podríem dir-ho així? Sí? Diu, bueno. Actualment treballa com a personal investigador en el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i es va doctorar l'any 2013 amb una tesi sobre l'obra del folclorista Cels Gomis i Mestre. Precisament gràcies a la recerca sobre aquest folclorista i la seva obra va guanyar un premi, el Premi Valeri Serra i Boldú de Cultura Popular l'any següent. És curiós que hi ha un cert paral·lelisme, no?, amb en Jaume, perquè els dos comenceu, no?, amb l'obra i la figura de folcloristes clàssics, per dir-ho d'alguna manera, i de sobte hi ha un canvi de rumb que vos agraïm molt també, no? Realment, com a investigador, l'Emili ha centrat la seva activitat principalment a la literatura oral popular i, clar, des d'aquest punt de vista ha estat sempre molt vinculat a l'arxiu de folklore de l'URB. I, per una altra banda, com vos deia, en un moment donat fa un canvi i, en el seu cas, ha fet incursions en l'estudi del món del còmic, no?, sobretot. De fet, és màster per la Universitat de València, en el màster de còmic i educació. I per ahí tenim aquesta doble vessant, no?, que deia com a en Jaume. Entre les següents darreres publicacions, precisament, cal destacar el llibre Mirades i estudis des de la Setmana del Còmic de Tarragona, que ha estat publicat aquest mateix any, i també voldria assenyalar la publicació d'un capítol d'un llibre que seria Folklore com una resposta a la pandèmia, rumors sobre el coronavirus, no? És un capítol sencer que està dedicat a les expressions del folklore que s'han manifestat a partir de l'aparició de la Covid-19, no? Precisament avui Emili ens presentarà una ponència que ha anomenat La vitalitat del folklore, rumors i llegendes d'ahir i d'avui. Així que amb molt de gust li cediré la paraula. I a més, amb Emili estarà per ací Domingo Chinchilla, narrador oral valencià, que ja heu vist, i que era sorpresa i ara ha fet un superespoiler. Si hi ha algú que potser no estava escoltant, doncs potser no s'ha enterat, perdó. Doncs no sé, potser a París, potser no, que és una cosa que jo dic i ves tu a saber. I res, doncs ja, això és el que diuen, no?, qui parla molt té moltes possibilitats d'equivocar-se. Ja, me'n vaig. Gràcies, Emili. Gràcies. Molt bé, gràcies, Tània. També al Modena, gràcies també a Amparo per haver-me convidat a ser avui aquí amb vosaltres. Amparo ho sap i ho diré públicament perquè és així. Soc un fan des del dia 1 del Som Rondalla, de l'Etno, d'Espanta la Por i tot el que feu aquí. I per tant, per mi avui és un gran plaer estar aquí entre vosaltres. Tinc d'entrada, al mateix temps, un avantatge i un inconvenient. L'avantatge és que el Jaume us ha parlat, i us ha parlat molt bé, com sempre fa, i us ha parlat de coses que a mi m'aniran molt bé per poder avançar amb el que jo us volia comentar avui sobre un gènere en concret dels que ell parlava, que seria la llegenda. El problema és que, bé, no sé si té l'alçada del que el Jaume abans us ha de comentar, però intentarem estar-ho. A veure, la idea d'entrada és, amb aquesta intervenció que jo faré ara, que també us he de dir que és una miqueta experimental, perquè com ha comentat Tània, també participarà, quan toqui, el domingo. La idea és acostar-vos una mica a les característiques i també uns quants exemples d'un d'aquests gèneres que els que ens dediquem a l'estudi del folklore, doncs, ens interessa en particular, un gènere que és molt problemàtic perquè té moltes connexions amb altres gèneres que a vegades fa difícil identificar-los, però també és molt interessant perquè precisament, i arrel també del que comentava el Jaume, és un d'aquests gèneres que ha anat canviant i ha anat mutant i és un bon exemple de gènere que s'adapta als temps que corren. D'aquí surt aquesta imatge de la gent, doncs bé, com sabeu, literatura popular, literatura oral, la transmetem, doncs, o fins ara es transmetia bàsicament oralment, és una cosa que ha anat canviant en segons quins moments i quins gèneres, i està relacionat amb què sentim, què pensem i què passa al nostre voltant. Com deia, dintre d'aquest sistema de gèneres més tradicional,
Hi ha un gènere que és la llegenda, aquest gènere d'interpretativa folklòrica, que també tradicionalment s'ha establert que té una sèrie de característiques, que més o menys sí que s'han anat complint. En primer lloc ens trobem que es tracta d'un relat, és a dir, és una narració, que, això és important, es narra fets que surten del que és ordinari, del que és normal, del que és habitual. Com també deia abans el Jaume, es troben dins d'un sistema concret de creences, d'aquí que, per exemple, no fossin igual les llegendes que es podien explicar en pobles al voltant, per exemple, de la trobada d'una Mare de Déu, que òbviament està inserit en un sistema de creences al voltant d'una religió, o les llegendes, per exemple, de beneirons o d'encantades, que serien dintre d'un sistema de creences, en aquest cas, que seria anterior al cristianisme. Què més? A diferència de la rondalla, en principi, la llegenda té aparència de realitat. És a dir, quan expliquem una rondalla, ja ens rematem a un altre espai i a un altre temps. Això era i no era, o hi havia una vegada, o fa molt de temps una galàxia molt llunyana, no? Això ens remet a un altre espai, a un altre lloc, a un altre temps. En canvi, en principi, la llegenda no. La llegenda és una cosa que ha succeït, o sembla que ha succeït, i habitualment a prop nostre. Com passa amb el folklore? Reflecteix les característiques de la societat, del grup, de les persones que l'acullen. També es donen unes pautes de comportament i, d'aquí l'últim punt, important també amb els exemples que posaré avui, expressa el temor davant d'allò que ens és desconegut, allò que ens preocupa, aquells perills que, com poden ser una pandèmia que tots coneixem molt bé, malauradament, doncs això, aquesta sèrie d'esdeveniments, de coses que passen a la nostra vida quotidiana o que passen al món, doncs la llegenda és també un camí per vehicular aquest tipus de sentiments, de perills, etc. Per tot plegat, els estudiosos ens ha anat, o els hi ha anat molt bé, també, en aquest sentit, distingir entre les llegendes, podríem anomenar, d'abans, les llegendes del passat, aquestes que us comentava abans, que fan referència a creences que avui dia segurament ja no són tan actuals, tan vigents, com aquestes històries sobre goges, per exemple, o sobre mares de Déu trobades, sobre sants, etc. I llegendes que anomenem contemporànies perquè tracten temes que són d'avui dia. Com dic, és una distinció que ens funciona molt bé, sobretot a nivell temàtic. Veurem que això, de fet, la idea és que al final arribem a la conclusió, que no és meva, sinó que és jo, Maria Pujol, que realment parlarem de llegenda, i ja està. Bé, l'interès per aquest tipus de llegendes, aquestes anomenades contemporànies, la podem remuntar als anys 40 del segle XX, als Estats Units, on van començar a proliferar moltes versions d'aquesta llegenda que segurament coneixeu, que és l'autostopista del Revolt o la xica de la corba, que també tenim com un dels hashtags de la somrondalla d'avui. Bé, aquesta història, que no diré perquè molts la coneixeu, doncs va originar, diguéssim, doncs això, una sèrie de... l'interès a part de folcloristes, que com també deia abans el Jaume, fins a aquell moment s'havia interessat doncs, per contes tradicionals o per llegendes d'altres tipus i no aquest tipus de relats amb temes que no eren del passat, que eren més actuals. Pel que fa a Catalunya, aquest interès per la llegenda, per aquesta llegenda contemporània, va començar, acadèmicament parlant, a partir de l'aportació del mestre Josep Maria Pujol, que també el Jaume abans us ha parlat. Ell va publicar l'any 1986 amb una revista acadèmica dedicada a mestres, perspectiva escolar, va publicar un article, com veieu, dedicat a aquesta temàtica. Ho comento perquè és important, perquè el considerem, de fet és així, el primer article de tipus acadèmic sobre aquesta temàtica, que es va publicar a Catalunya i, de fet, també podem dir a Espanya. Amb aquest primer article, el que feia Josep Maria era, com abans comentava el Jaume, exemplificar precisament el folklore entès com aquest tipus especial de comunicació que es transforma constantment, ja que en aquest sentit cal focalitzar atenció en el fet que el folklore no és el text sinó l'acte comunicatiu en si.
D'aquesta manera, i és una de les frases de capçalera, si voleu, que per exemple tinc jo en aquest sentit, deia Josep Maria Pujol que haurem d'admetre que el folclor, com la matèria, no es crea ni es destrueix, només es transforma. I en aquest sentit, precisament, la llegenda contemporània, la llegenda, si voleu, és un dels gèneres que millor exemplifica aquesta transformació. Perquè és un gènere que, doncs això, tenim exemples recollits des de fa molt de temps en diferents indrets, en diferents temàtiques, i ha anat transformant, ha anat canviant, ha anat mutant, també de formes, com veurem a continuació, al llarg del temps. En aquest primer article, de fet, Josep Maria no es parlava de llegendes contemporànies. Ell anomenava, una dominació que a mi en particular m'agrada molt, però que no ha prosperat, no ha tingut èxit, ell ens parlava d'històries extraordinàries. Què són aquestes històries? Doncs històries que circulen com a històries autèntiques, com deia abans, que tenen aquesta funció psicològica implícita, que ens volen donar algun tipus de missatge, i que a més contenen algun tipus de fórmula acreditativa de la seva autenticitat. És a dir, habitualment, ara avui dia, amb llegendes transmeses a través d'internet, no estan així, però les que són orals, habitualment doncs, contenen, per exemple, fórmules com del tipus doncs, aquesta història me l'ha explicat un amic que li va passar a un amic d'un amic, o això li va passar a la cosina del veí meu de no sé on. D'acord? Bé, què són aquestes històries extraordinàries, aquestes llegendes? Doncs ara, per començar, el Domingo ens explicarà una, per entrar una miqueta en context. Hi ha un problema tècnic i prefiero amb aquesta. Sí? Hola? Vale. Bé, aquesta història, tal com em va arribar a mi, la vaig a contar, Jaume, és així. Les protagonistes són tres amigues mallorquines, lamento molt. En una altra circumstància ho canviaria, però avui no. Bueno, doncs tres amigues mallorquines que tenien el costum de fer un viatge juntes a l'any, a algun lloc. I quan es va passar aquesta història havien triat una ciutat que aparentment és una bona destinació vacacional, però quan ho van dir, doncs a molta gent li va semblar que no ho era tant. Havien triat la ciutat de Nova York. Però molta gent li va dir, aneu alertant Nova York, que és una ciutat molt perillosa. L'altre dia vaig veure un documental en Netflix que parlava que n'hi ha unes colles, unes bandes de negres, de latinos, d'asiàtics, que fan barbaritats. Algú va dir, si aneu a Nova York, aneu a un hotel gran i segur. Perquè vaig veure una pel·lícula l'altre dia d'un tio que anava a una pensió a Nova York i li feien barbaritats. Sabeu anglès? Doncs una miqueta. Sabeu què passa? Que quan algú va fer alguna cosa, tot el món, l'ha feta o no, opinen sobre allò que vas a fer. No? Bueno, les amigues van anar a Nova York, però van fer cas de les advertències. Van anar a un hotel gran i segur. Un hotel de high security. Un hotel que mireu si era segur, que sabeu què fan servir com a clau per entrar a les habitacions? La targeta no, això és una seguretat mitjana europea que no. Fan servir la petjada digital. Però ja no això és la petjada digital, perquè això en la Deep Web te la pots comprar pues, de la Penélope Cruz o el que siga, sinó que fan la combinada entre la petjada digital i el mapa de l'iris de l'ull. Arribes a un hotel d'eixos, dones la teua targeta de crèdit, diuen que pots passar, poses el dit en una màquina, l'ull a l'altra, vas a l'habitació, poses el dit ahí, l'ull ahí i entres. És molt incòmode, sobretot si arribes un poc així, perquè el dit encara, però l'ull jo sóc l'hòstia, jo sóc no. Bé, la qüestió és que les amigues les van acceptar, les van allotjar a la planta 40, allà dalt, i un dia van eixir a passejar, van entrar a l'ascensor i quan les portes anaven a tancar-se, va entrar una banda, una colla de negres, però de negres de Nova York, Tots anaven amb moltes coses escrites per la pell, moltes textures diferents clavades per molts punts corporals, els collarons d'or, les camises obertes, els pantalons que queien fins als genolls, les sabatetes enormes, i tots amb un moviment constant com si estigueren a un terratrèmol que no acaba mai. No? Les xiques intentaren eixir de l'ascensor, però no van poder perquè les portes es van tancar automàticament. Pam! Començava a baixar l'ascensor i aleshores un dels negres es va girar cap a elles i va dir... Sit down, que vol dir seu. Sit down. Aquell és així, no? Sit down. I la que sabia anglès va dir, està dient que mos entenem.
I quan faltaven 39 pisos per arribar baix, les tres amigues es van fer així, es van deixar caure per la paret, d'aquestes parets que no saben si són metàl·liques o de plàstic ja, baixant, baixant, fins que van arribar al terra. I en quant estaven les tres amiguetes allí, agafadetes allí en el terra, en aquest moment es van adonar que junt amb aquells negres havia entrat un gos, un gosset, que feia una estona s'havia assegut allà al costat d'elles. Els negres van dir, ja, què feu ahir? El sit down. El sit down era per al gos, dona, no per a vosaltres. Quan van acabar les seues vacances, van anar a pagar el compte de l'hotel, però es van dir que el compte estava pagat perquè un d'aquells perillosíssims negres resulta ser el famós actor Eddie Murphy, que va dir que feia anys que no reia com aquell dia, que li havia encantat aquella anècdota, que la posaria com un sketch en una futura pel·lícula seua i que en conceptes de drets d'autor pagava el compte de l'hotel d'aquelles tres turistes mallorquines. Moltes gràcies, Domingo. Bé, com veieu, doncs això, aquesta història que ens ha explicat el Domingo, doncs seria això, un exemple d'aquest tipus d'història que surt de l'ordinari, no? Amb molts elements molt interessants que no entenem, però clar, hi ha aquí aquest prejudici racista davant de, no, aquests negres, aquest equívoc també lingüístic, aquest final també sorprenent, que és una de les característiques d'aquest tipus d'històries. Si parlem de llegendes, si parlem també de rumors, com ara veurem, bé, ara us esmentaré alguns dels treballs, crec jo, de referència, o que també, si us interessa el tema, us poden servir. Un d'ells seria el que va realitzar també Josep Maria Pujol amb el grup de Cercle Folclòrica d'Osona, que és un treball que van fer durant l'any 96, en què ells van repetir una sèrie d'enquestes, van fer unes 3.800 enquestes a gairebé 270.000 joves d'institut, a una mitjana de 16 anys. A partir de les dades d'aquestes enquestes, que eren enquestes en relació a diferents llegendes i rumors, van elaborar aquest recull, Benvingut al Club de la Sida i altres rumors d'actualitat. El que és interessant d'aquest recull, a part d'aquestes llegendes que ells recullen, que comenten i que documenten, és també la introducció d'aquest volum en el qual se'ns posa en context aquest tipus de narracions, aquest tipus de relats, aquestes llegendes. Ja que, com es diu aquí, el que anomenem folclor narratiu, llegendes, rondalles, no és sinó literatura col·loquial. És a dir, no és més que una eina d'interacció que parlada que ens permet de fer moltes coses, no solament conversar. Però com ens deia el Jaume, d'aquest tipus d'històries explicades a través de la paraula, però que surten més enllà de la part comunicativa, que tenen aquesta part també artística. A més, en el cas de les llegendes i dels rumors, com ara veurem, són històries que apareixen en moments concrets, apareixen quan hi ha demanda social, apareixen, com dèiem abans, quan hi ha algun tipus de problema, de canvi, d'element sorprenent, d'element diferent a la nostra dia a dia. És a partir d'aquí quan apareixen aquest tipus de relats. Fa ja anys, a partir de quan Josep Maria Pujol va començar a estudiar aquest tipus de relats, que els estudiosos que ens dediquem a aquest tipus de coses, doncs hem anat investigant i, per exemple, teniu també que des de l'Institut Rovira i Virgili, des de l'Arxiu de Folklore, tenim una base de dades, Rumor Folk, dedicada a aquest tipus de relats. És una base de dades que el que fem aquí és recopilar precisament exemples d'aquests rumors i aquestes llegendes que els mateixos alumnes han anat recollint en els seus treballs, perquè, com també diu el Jaume, doncs també una manera a la universitat, evidentment, a part d'ensenyar aquest tipus de teories, també s'han de promoure aquest tipus de recerca. Per tant, aquí trobareu, cal dir que hi ha pocs exemples perquè la base de dades és de construcció més o menys recent, però el que és el contingut estava en formats diferents i les estem traslladant a poc amb aquest nou format, però bé, ja la idea és una miqueta sistematitzar aquest tipus d'històries. Aquí s'hi troben doncs les diferents versions de diferents llegendes. Aquí, per exemple, n'hi ha una que seria precisament l'autostopista del Revolt i també una primera proposta d'intentar sistematitzar aquestes històries a partir de doncs identificar cada d'aquestes històries que comparteixen el mateix argument, identificar-les, per exemple, amb un mateix número i amb un argument comú, al igual que fem, per exemple, amb les rondalles.
Un altre recull també molt interessant, més recent, seria el de Carme Oriol, també, que abans també d'Obrir Virgili, de fet, hi va participar a la primera edició de Som Rondalla, que és aquest recull que va fer la Carme de 100 llegendes urbanes, en aquest sentit. Són llegendes que també el material parteix d'aquestes versions recollides per alumnes i de pistes de l'Arxiu de Folklore, i també apareix aquesta sistematització amb la idea de presentar, doncs, agrupats per temes aquest tipus de relats. També amb les pertinents, doncs, comentaris i comparacions amb altres, corpus d'altres països, d'altres llengües, etcètera, etcètera. Perquè, òbviament, i com sabeu i com hem vist abans, doncs, són relats que apareixen per tot el món, únicament, evidentment, a casa nostra. En aquest sentit, tenim que podem denominar, i de fet jo ho he fet de diverses maneres en aquesta estona que porto parlant, aquest tipus de relats de diferents maneres. He parlat de llegendes contemporànies, llegendes urbanes, històries extraordinàries, de Josep Maria Pujol, però també tenim, per exemple, llegendes metropolitanes, que en diuen a Itàlia, anècdota apòcrifa, relat urbà, llegenda repulsiva, les que són una temàtica molt concreta, què més, mite modern, o les Four of Legends, si voleu, dels americans, aquest friend of a friend, no? que agafa aquest fet de la transmissió oral de que un amic m'ha explicat que això li va passar a un altre amic, etc etc. Mite contemporani, etcètera, etcètera. Bé, dintre d'aquest mare magnum i d'aquest batibull de denominacions diferents, n'hi ha una que és la que, en principi, utilitzem alguns dels estudiosos que ens interessa aquesta temàtica, que és la de llegenda contemporània. Per què llegenda contemporània, en aquest cas, per exemple, no hi ha llegenda urbana? Doncs perquè llegenda urbana, el seu mateix adjectiu d'urbana porta associat al fet que és un relat que només s'explica o que s'ubica en una ciutat. Aquí tindria, doncs, aquesta dicotomia entre doncs, una cosa antiga que passa als pobles o a la muntanya, etc., lluny de la civilització, i una cosa, doncs, més moderna que passa a la ciutat. Com veurem, o espero veure, amb allà de la intervenció, veurem que aquest tipus de relats poden ser urbans o poden ser de diferents tipus. Per tant, aquest lligam no està tant amb el fet que succeeixin en una ciutat, sinó, si volem etiquetar d'alguna manera, amb el fet que són actuals, que són contemporanis. I és per això que, per exemple, des de fa uns anys, des de l'any 88, tot i que la primera trobada es va fer abans, el 82, hi ha una entitat, una sèrie de gent de diferents països que es dediquen a estudiar aquest tipus de relats, de llegendes, que és aquesta International Society for Contemporary Legend Research, formada per gent, doncs, d'això, d'arreu del món, que, entre altres coses, doncs, editen una revista dedicada exclusivament a aquest tipus de relats i també fan trobades acadèmiques. Trobades acadèmiques que se celebren, una edició es fa a territori europeu i la següent es fa a territori americà. Òbviament, a causa de la pandèmia, doncs, l'última edició que de fet vam fer aquest estiu passat, el mes de juliol, la vam fer de manera virtual. I us ho comento simplement perquè en aquest cas estava previst que aquesta trobada fos presencial a l'estiu de l'any passat, el 2020, i la féssim a Tarragona, la cuíssim des de la Universitat Rovira i Virgili, però evidentment una pandèmia va al mig i no va poder ser. Per tant, la vam fer de manera virtual. Però suposo com a exemple que tenim aquest tipus de gèneres, aquest tipus de llegendes, que com veieu també interessen acadèmicament i s'hi dediquen esforços també a estudiar-los. Dintre d'aquest maremàgnum de definicions que us posava abans, sí que m'agradaria però fer un matís entre dos d'ells, entre el que seria el rumor i el que seria la llegenda. I per veure-ho, què millor que un altre exemple que ara ens explicarà el Domingo. Bé, aquesta història, tal com me la van contar, va passar en un col·legi. Un col·legi que feia ja uns anys que estaven en Marracons i per fi havien construït el col·legi nou. I quan va començar el curs tot el món estava encantadíssim. Però el primer dia de classe, al quart d'hora de començar, 20 minuts, alguns xiquets començaren a comportar-se d'una manera molt estranya. Un xiquet de quart es va pujar damunt de la taula i es va posar com si fos un animal salvatge. Així, ah! Ah! Un altre de tercer es va posar a córrer i sense parar de riure. Ah! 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 Ah!
una xiqueta de cinquè va pensar que era una superheroïna, va obrir la finestra i es va llançar. Menys mal que el col·legi era d'una sola planta. Un altre es va ficar baix de la taula i no volia eixir. Bueno, una cosa raríssima, no? Eren xiquets diferents, de cursos diferents, no se sabia per què feien això. I al cap d'uns tres quarts d'hora, una cosa així, tots a poc van deixar de comportar-se d'aquesta manera. I es van quedar totalment esgotadíssims, exhaurits, no? Van pensar si a lo millor havien quedat d'acord, però era estrany perquè eren cursos diferents, no se coneixien. La sorpresa va ser quan l'endemà va passar el mateix, però en xiquets diferents. I al tercer dia, una altra volta, van cridar a conselleria, van arribar els tècnics, com que era tot nou, van fer anàlisi a les taules, a les cadires, als lavabos, per si era una intoxicació, però no van trobar res. És que sí que tenien un poquet d'idea de què passava, era la gent del barri. Perquè la gent del barri, quan van dir que anaven a fer el col·legi, va dir que no era el lloc adequat. Perquè ixe solar era molt estrany. Deien que algunes nits se sentien laments, que ixien del solar. Una volta una parella es va ficar darrere d'uns matolls a fer les coses que fan les parelles darrere dels matolls i va iniciar estoradíssim, amb els ulls desorbitats, sense poder explicar què els havia passat. I és que contaven que en ixe solar abans hi havia un pou fins que els nitrats van contaminar tota la terra i el van haver de segellar, però mentre estava obert una xiqueta va caure i es va ofegar, però no van trobar el seu cos. I quan van dir que anaven a fer el col·legi, tot el barri va dir que no era el lloc ideal, però els tècnics van dir que sí, que estava lluny de les xaboles, que no agafava terreny de la nova construcció i que era el lloc idoni per al col·legi. En tot això que anava contant la gent del barri, com conselleria no donava una solució, la direcció del col·legi va recórrer a cridar a uns mèdiums. Van arribar els mèdiums, van posar les seues màquines per a gravar psicofonies, les energies, totes aquestes coses, però tampoc van treure res en clar. Fins que al cap d'un mes de que passara això tots els dies, un dia un xiquet va entrar en convulsió i a tirar escuma per la boca. Aleshores el van portar a l'hospital i van dir que estava bé. L'únic problema és que el xiquet havia pres substàncies psicotròpiques. Aleshores van portar a tots els xiquets que aquest matí havien entrat en aquesta espècie de locura i es van fer una anàlisi i tots havien pres substàncies psicotròpiques. Però cadascú era d'una família diferent. Com era possible això, no? Perquè un xiquet, val, podia haver agafat una pastilleta als pares, però tots, i també des del dia anterior, fins que algú va trobar que tots els xiquets i les xiquetes que es passava això tenien la mateixa marca. Uns la tenien en la mà, altres en el muscle, altres en l'escoll, i és que era una calcomania. Perquè resulta que de principis del curs hi havia un home que passava per allí, es donava calcomanies als xiquets que es despistaven, que anaven per una piloteta o el que fora, aleshores llepaven la calcomania per a posar-se-la i la calcomania per darrere estava impregnada, amerada de substàncies psicotròpiques. Això és Domingo, doncs bé, el que s'explica el Domingo seria la llegenda, és a dir, seria el relat amb detall, extens, referit a algun lloc en concret, a algun personatge en concret, a vegades també nom i cognoms, etcètera, etcètera. En canvi, el rumor seria, per exemple, a l'entrada d'una escola, algú distribueix calcomanies que tenen droga a la part que es llepa. Ja està. És a dir, tindríem el rumor que seria simplement aquest enunciat i el desenvolupament narratiu d'aquest rumor seria la llegenda com han explicat el Domingo. Bé, quines funcions tenen aquests relats, aquestes llegendes, aquests rumors? Veronique Campion-Vicent i Jean-Bruno Renard, dos estudiosos francesos, també amb diversos reculls molt interessants al voltant d'aquest tipus de relats, ens proposen, ells fan una proposta d'aquest tipus d'aquestes quatre funcions que tenen aquests relats. Els anirem veient ara un després de l'altre a partir de diferents exemples. El primer d'ells seria que aquestes llegendes, aquests rumors, tenen la capacitat de produir una emoció forta en el receptor, en la persona que escolta aquest relat. Aquesta emoció pot ser diversa. Pot ser una rialla, una llegenda còmica, pot provocar por, una llegenda de por, o produir un sentiment d'estranyesa, és a dir, una llegenda, per exemple, de tipus sobrenatural. I ara, per veure la primera, el que farem serà...
La meva àvia materna, a la que vam batejar la catedral, explicava que en un dels primers panteons hi van enterrar una senyora plena de joies. Aquella mateixa nit... Sí, el cadàver anava ple de joies. Es va fer enterrar amb les seves joies. Oi, oi. Aquella nit un lladre hi va entrar i com un anell no li sortia del dit, li va tallar el dit. Ai, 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 ai. En fer-ho, la senyora, que en realitat patia un atac de catalèpsia, es va despertar de cop. No era morta. No era morta. I el lladre, creient que es tractava d'un fantasma, va patir un atac de cor i es va morir. Quin horror. Amb la qual la senyora, amb agraïment, perquè el lladre li va salvar la vida, li va pagar l'enterro amb el lladre. Ostres. Home, és una història brutal. Bé, suposo que l'heu pogut sentir. Es tracta d'un fragment del Via Lliure, del programa aquest del Xavi Bundó, de l'esquerra setmana, de novembre del 2017, en el qual s'explica com una història, això, sorprenent, estranya, aquesta història d'aquesta senyora que és l'enterna en vida, de fet, que ja potser més terrorífic que te puguin enterrar en vida, i a més porta doncs, afegit aquest fet d'aquest element que l'enterren amb les joies i que un lladre li roba la joia a aquesta dona i a causa d'això doncs, al final acaba pagant per haver fet aquesta acció que no s'ha de fer i acaba morint. Per tant, veiem doncs, aquesta combinació no, d'aquests elements que susciten aquest tipus de reacció davant de la persona que l'escolta. I que, com podeu veure, també és un exemple de que aquest tipus de relats també els trobem inserits avui dia, doncs, per exemple, com a notícies que poden aparèixer a la premsa o també en programes de ràdio. Aquí tindríeu una altra versió, per exemple, també en cas en còmic, d'aquesta història d'aquest dit tallat. Una llegenda que també prou coneguda i que ha anat circulant. La segona funció d'aquest tipus d'històries, que és la que m'interessa especialment avui, establir un lligam a un problema social i real actual. És a dir, quan hi ha algun tipus de canvi, com deia abans el Jaume, hi ha algun tipus de problema, algun tipus de conflicte, la llegenda apareix per ajudar-nos a vehicular els sentiments que tenim davant d'aquest problema. I un exemple molt evident i que tenim encara molt recent i que encara és actual avui dia, doncs, seria, per exemple, doncs, com hem vist també amb la qüestió de la pandèmia, l'aparició del coronavirus, no? Com aquest problema, en cas global, ha canviat la nostra vida, literalment, i com també el folklore ha sortit també, en aquest cas, a ajudar-nos a vehicular aquest tipus aquesta cosa diferent de la nostra vida. Gener del 2020. Recordeu que el gener 2020, en aquest cas, ja tenim el coronavirus en marxa, però encara no s'ha declarat la pandèmia, d'acord? Encara no estem confinats. En aquests moments veiem això, veiem aquest fet com un fet llunyà que passa a la Xina, a molts quilòmetres d'aquí, i que a nosaltres no ens afecta per res. En aquests moments circulen, entre d'altres, per exemple, doncs, memes com aquest, que abans que comentava el Jaume, el gènere dels memes, que el que fan és oferir una predicció de la pandèmia. És a dir, resulta que la sèrie del Simpson, com sabeu, que té la capacitat de predir fets abans que succeeixin, doncs també en el cas de la pandèmia. I circula aquesta imatge, que de fet està formada a partir de la manipulació, com és lògic i evident, de dos capítols diferents de la sèrie. Tenim un que, pels que vulgueu recuperar, és l'episodi 21 de la temporada 4, d'any 93, que és aquest episodi en què apareix la grip d'Osaka, entre aquest empleat tus amb una caixa, aquesta caixa arriba a Springfield i a partir d'aquí tothom agafa la grip, combinat amb un altre fotograma, aquí una manipulació gràfica, d'un altre capítol, que és el capítol 6 de la temporada 22, en el qual apareix el senyor Ken Brockman, aquest reporter de les notícies de Springfield, que ens parla de la pandèmia de coronavirus. Òbviament, aquí, com podeu veure, es tracta d'una manipulació perquè aquest capítol, el que es parla, és un apocalipsi meu, d'aquest dels gats, que en parlarem també d'una pandèmia de gats, però bé, no seria el moment, i es manipula perquè, precisament, doni resposta de tipus humorístic amb aquest fet que ens ha esdevingut. Però, de fet, els Simpson no són els únics que han predit l'aparició del coronavirus, ja que, i ara posarem el vídeo, tenim també altres personatges coneguts de la cultura popular audiovisual que també en el seu moment també van predir l'aparició del coronavirus.
Bé, es tracta, com suposo que tots o molts haureu reconegut, d'un fragment de la pel·lícula del Capità Amèrica, El primer venjador, en la que apareix això, just el moment en el que el Capità Amèrica, després de 70 anys d'haver estat hivernant, doncs desperta amb aquest Times Square actual i es troba totalment descol·locat. Doncs bé, a partir d'un fotograma d'aquesta pel·lícula, aquest que teniu aquí en pantalla, circula un altre mem que ens diu que ja el 2011, que és quan se va filmar aquesta pel·lícula, ja s'havia predit l'aparició del coronavirus. Per què? Per dos elements. A la banda del costat esquerra vostra, teniu el costat del Capità Amèrica, tenim una coronita, que evidentment, com el seu nom indica, és una cervesa relacionada amb el virus. De fet, això significaria, o sigui, podríem fer un monogràfic de memes al voltant de la coronita en resposta al coronavirus. I a l'altra banda tenim el que en principi, igual que veiem estar del Jaume, seria una soca del virus. Doncs bé, òbviament, en aquest cas, a diferència del Simpson, no hi ha manipulació, la imatge és tal qual, el que sí que hi ha, evidentment, és una interpretació intencionada de les imatges que apareixen. La coronita és la que és, i simplement se juga amb el tema de coronita per el nom del coronavirus, i, de fet, aquesta suposada cepa del coronavirus és un anunci de la marca Barilla de pasta, que té, doncs, pot tenir, ens pot semblar, a nosaltres... el juny del 2020, que aquesta forma és un coronavirus. Perquè, òbviament, quan va aparèixer aquesta pel·lícula, podíem també veure aquesta forma aquí, però en aquell moment no haguéssim relacionat mai que aquesta forma formava part de... era aquesta soca d'aquest virus. Bé, però és que, a part també de la qüestió humorística, també tenim que aquest reflectir el que passa a la nostra vida diària i vehicular-ho a través del folklore, de llegendes i rumors, també es pot vehicular, com dic, a través d'altres formes. Un altre exemple seria, i d'aquest n'hi ha molts, el que va passar quan va esclatar la pandèmia, que no sabíem, nosaltres, no sabia ningú, de fet encara avui tampoc encara no se sap, quin era l'origen del virus. I davant d'aquesta incertesa, davant d'aquesta por, d'aquesta falta, d'aquesta manca d'informació davant d'això, van sorgir diferents rumors, fake news, teories conspiranoiques al voltant d'aquest fet. Què pretenien aquests rumors? Doncs això, donar resposta a una cosa que en aquell moment no en tenia, com per exemple l'origen del virus. Des que el virus s'havia originat pel fet que havia estat una manipulació incorrecta dintre d'un laboratori de Wuhan, des que havia estat una invenció d'un institut concret, com pot ser, per exemple, el Pilgrim Institute britànic, associat amb un senyor que es diu Bill Gates, que al seu torn també ens explica que un altre origen del virus és el fet que el senyor Bill Gates ens vol injectar tots la tecnologia 5G, motiu pel qual va provocar la pandèmia. Perquè mentre tots estàvem a casa tancats, que no podíem sortir, els tècnics es dedicaven a construir i implementar per tot el món les antenes de repetició del 5G perquè després nosaltres, quan ens vacunéssim, ens injectessin aquest 5G a les venes. D'acord? Com veieu, són aquest tipus de... aquestes respostes, algunes més elaborades que altres, al voltant d'enigmes que no tenen resposta en aquell moment. Però no únicament això. Per exemple, de manera més recent, doncs tenim aquesta erupció volcànica que hi ha hagut al Paso, a l'illa de la Palma, que també ha provocat reaccions diverses. Entre elles, el fet que, i per això la posaré l'exemple, es recuperessin rumors que havien estat vigents fa uns quants anys, però que havien desaparegut o havien quedat latents. Però aquest també és una de les característiques també dels rumors. Com deia abans, el rumor és vigent quan el fet al que fa referència és actual i té vigència i té importància. Si aquell fet ja no és d'actualitat, el rumor o bé desapareix o bé pot quedar latent i sorgir més endavant un altre cop. En el cas del volcà de la Palma, ha suposat, per exemple, recuperar un rumor també, que de fet es remunta a l'estiu del 2007, segons el qual el Tibidabo, a Barcelona, és un volcà inactiu. És un volcà inactiu i de moment sembla que encara no s'ha despertat, però es podria despertar.
Bé, aquest rumor, com dic, que recupera a partir d'una història, d'un rumor circulant del 2007, de fet, té com a referència un web, que és aquest d'aquí, que evidentment és un web satíric, com podeu veure, i que formalment respon a l'època en què es va crear, el 2007, això és un blog de blogger, una plantilla d'aquestes, si voleu, molt cutre del seu moment, en el qual es va llançar aquesta notícia, evidentment, de manera humorística. Doncs bé, això en el seu moment també va circular. I si a tu t'arriba un missatge, com el que tenim per exemple aquí al costat, a través del mòbil, a través de Twitter, dient que el Tibidabo és un volcà que potser encara està inactiu, doncs si no ressegueixes l'origen d'aquella notícia per veure que es tracta d'una notícia humorística, doncs potser tu pots arribar a creure o explicar. De fet, fins i tot a la premsa, i aquí anem més enllà, a l'any 84, Vázquez Montalbán, en un escrit que va fer quan va morir el poeta Joan Vinyoli, de fet, ell també parlava, en aquest cas, per exemple, de Bajo el extinto volcán del Tibidabo, òbviament utilitzant-ho de manera doncs, literària, metafòrica, etcètera, etcètera, etcètera. Molt bé, passem a la tercera funció de les quatre que us comentava, d'aquest tipus d'històries. Tenim que aquests rumors, aquestes llegendes, també ens poden transmetre un missatge moral, que el que fa és presentar-nos de manera indirecta i també assenyalar-nos, per exemple, un element molt interessant com seria el de la justícia immanent. És a dir, els dolents són castigats per les conseqüències dels seus propis actes. Un exemple de rumor que exemplificaria aquesta funció seria, per exemple, el següent. Mentre s'està aplicant una màscara de bellesa que dona un aspecte terrorífic, com pot ser aquesta d'aquí, una dona sent que un lladre està entrant al pis, s'amaga a l'armari. Quan el lladre l'obre i veu aquella cara estranya, sofreix un col·lapse. D'acord? És a dir, teníem una història semblant a la que hem sentit abans en relació amb el lladre que robava el dit a la tomba, que el lladre és castigat per la mala acció que ha fet. Per últim, l'última de les funcions que tindrien aquest tipus de relats seria reactivar motius simbòlics. És a dir, que el que farien aquests rumors, aquestes llegendes, seria reactivar elements que apareixien, per exemple, en relats com les rondalles, en què els ogres doncs, troben el seu equivalent, per exemple, en els maníacs d'aquest tipus de rumors. Aquí en teniu un exemplificat que segurament també us sona, que és aquest segons el qual, per exemple, diu la ràdio avisa de la fuga d'un psicòpata assassí. Una noia que viu sola i ho ha sentit es tanca dintre de casa i se'n va a dormir. Deixa caure la mà i nota que el gos que sol estar sota el llit li llepa la mà, cosa que la tranquil·litza. L'endemà, quan es lleva i surt, troba el gos esquarterat. Qui li llepava la mà era el psicòpata. D'acord? Llavors aquí tenim aquesta funció que feia l'ogre de les rondalles, aquí tenim per part dels psicòpates. Bé, aquest tipus de relats, com dic, hem parlat de llegendes contemporànies, de llegendes d'abans, de llegendes d'avui, etcètera, etcètera. Realment podem parlar de distingir entre aquestes llegendes que passaven abans i les que tenim avui dia? Anem a veure el mateix exemple amb diferents mostres. Una història també força coneguda, anomenada l'aposta d'anar a la nit al cementiri, ens diu que una nit es fan juguesques que ningú no és capaç d'anar al cementiri del poble, no? A veure si tens pebrots de fer-ho. Algú accepta i se n'hi va. Quan es gira per iniciar el retorn, nota que algú l'estira. I evidentment es pensa que és posar un tipus de fantasma o algun tipus d'esperit del cementiri. L'endemà el troben mort amb la roba enganxada en un esbarzer. Doncs bé, aquesta història, aquest rumor que us explico, en tenim, per exemple, documentat ja, el Jaume el té documentat, el rondaller de Aguiló, d'acord, amb una versió que va recollir, que no publicar, Maria Aguiló, als vols, això, a finals del segle XIX. En tenim, per exemple, una altra, recollida més recentment, la mateixa història, en aquest cas, Andorra, per part de Carme Oriol. En tenim també, òbviament, versions, per exemple, en còmic, que seria aquesta, amb aquest equívoc, o també la tenim dintre del catàleg que utilitzem els que ens dediquem a estudiar la rondalla per catalogar els diferents relats, doncs aquest relat forma part també d'un tipus rondallístic concret, que seria aquest que teniu aquí en pantalla i teniu aquí resumit, i que es permet identificar versions d'arreu del món. Entre les versions que hi ha d'aquest relat, d'aquesta història,
també n'hi ha d'audiovisuals. I, per exemple, doncs, als anys 60, a La dimensió desconeguda, doncs, també hi ha un capítol en què apareix aquest mateix rumor, en aquest cas, doncs, adaptat o inserit dintre d'aquesta sèrie. I ara sí, ja per acabar, deixeu que escoltem ara, explicarà el Domingo, un últim rumor per acabar de completar aquesta mirada a les llegendes d'abans i les d'avui. Gràcies. La meva germana és veterinària i em va contar ja fa temps que li havia contat un company de feina que va passar una volta a una família, diríem una família estàndard, no? Pare, mare, fill i filla, val? I un gos, clar, que se'n van anar de vacances al Carib, però clar, no se'n podien emportar el gos. I era una família que sempre s'emportava el gos allà on anava, qualsevol casa rural, el que fora. Però al Carib, pues, el gos no podia anar. Els xiquets, pues, que vinga el gos, que vinga, que no pot ser. Al final el gos es va quedar en casa d'uns veïns. Però quan van arribar al Carib, en el bungalow on estaven, al cap d'un parell de dies va aparèixer un gosset. I clar, els xiquets començaven a encarinyar-se, a jugar amb ell, pues, pensant en el gos que havien deixat així a València. Un gosset xicotet, amb el pèl curtet, però molt graciós. Tant que quan van acabar les vacances, els xiquets volien dur-se aquell gosset. I els pares van dir que no podia ser, i els xiquets que sí, no anem a deixar-lo abandonat, que no coneixem a ningú. Bueno, al final els pares van fer tota la gestió, pagar els diners de l'avió i se'n van emportar el gosset cap així. Quan van arribar a casa, doncs molt bé, els dos gossos se van mirar, se van olorar un poquet i cadascú cap al seu costat, com fan els gossos. Al cap de tres dies van acabar les vacances, els pares van anar a treballar, xiquets al col·legi, i quan van arribar a casa, la casa estava destrossada, tota esguitada de sang. El gos, diríem el gos familiar original, estava totalment esbudellat, mort, destrossat. I l'altre, el que havien dut del Carib, estava esbufegant, encara un poquet viu. Així que el van agafar, el van dur a un veterinari d'urgències i el veterinari va eixir i els va dir «I este gos d'on l'han tret?». I els van explicar tota la història del Carib i el veterinari va dir «Sí, és que vostès el que han portat allí no és un gos, és una rata mutant del Carib». Gràcies, Domingo. Doncs bé, aquesta història, aquest gos del Carib, també s'ha conegut, per exemple, doncs, com a el gos del Japó, amb una altra versió que s'ubica, per exemple, al Japó, d'una parella que va de viatge al Japó, i també, i ara també ara posarem l'últim àudio, també, per exemple, ha trobat també la seva vehiculació a través de la ràdio. La notícia Freak, Jordi Saumell, bon dia. Bon dia, un xinès recull del carrer un cadell i al cap d'un temps descobreix que no era un gos, sinó un os. L'home va trobar l'animal abandonat en una fossa a la província de Yunnan, al sud-oest de la Xina, i el va adoptar, però l'animal va començar a créixer molt, més del que és normal en un gos. L'home va sospitar que no era ben bé un gos quan un dia va veure que s'aixecava sobre les dues potes de darrere. Creixia fins al 1,70 m i arribava als 80 quilos. Al febrer, les autoritats xineses es van acabar fent càrrec de l'animal. Bé, com veieu, en aquest cas, doncs, la història és la mateixa. Aquí també és interessant el fet que la notícia aparegui, és el món a RAC1, és un noticiari, però ja diuen que és la notícia freak del dia, és a dir, que ja veuen que és una cosa que tampoc no és molt normal. Doncs bé, tindríem doncs, això, aquesta història d'aquest os, la gos del Carib, d'aquesta rata, la gos del Japó, per exemple, The Mexican Pet, que és el mateix, és a dir, en aquest cas, doncs, evidentment també el component racialitzat, no?, de que aquest animal és un animal que ve a casa de Mèxic, o, per exemple, Pep Coll, als anys 90, amb aquest recull de muntres maleïdes, inclou també una versió, que en aquest cas també és un os, una ossa que recull també algú quan va a la muntanya, i que també prenent-lo per un animal de companyia que al final resulta que no ho és. Per tant, què ens trobem? Davant d'una llegenda d'abans, una llegenda antiga, que passa a la muntanya, una llegenda contemporània que passa avui dia, que s'explica del Japó, del Carib, etc. Doncs bé, a cap i a fi ens trobem davant d'un relat, d'una llegenda que tant pot passar amb una muntanya com pot passar al costat també de casa nostra. D'aquesta manera, i ara acabo, els rumors i les llegendes que hem vist són, per tant, un bon exemple d'aquest tipus de narracions que podem anomenar com vulguem, del folclore dels nostres dies, del folclore contemporani. Un cop més,
per festejar en Josep Maria Pujol, veient com els rumors reflecteixen la situació social que tenim, responen a mecanismes mentals i viuen de la incertesa. Quan hi ha una cosa que no és prou clara o quan es produeix un canvi en la societat, apareixen els rumors per explicar-los. El que resulta interessant són, d'una banda, els components artístics que fan que s'expliquin, entès, com deia també més el Jaume, el folklore, com un tipus especial de comunicació en forma artística, i també, de l'altra, els seus efectes catàrtics que repercuteixen directament en la societat, donant resposta a aquests problemes que tenim. En tot cas, els seus aquests exemples mostren la capacitat de transformació del folklore, que esmentava a l'inici, i la seva adaptació a les pors i les preocupacions que tenim tots nosaltres. I és que, com deia Josep Maria Pujol, els camins per on s'ha de passar el folklore són infinits. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Emili. Ha sigut molt interessant i bueno, un pensa que de tot el que sabem que serà folklore al final, no? I al final on quedarà la vida. Tenim uns minutets per a preguntes, si teniu, li demanem per favor a Jaume si vol ocupar la cadira. Sí, per si hi ha alguna pregunta, i Domingo també si te pots apropar per si algú té alguna pregunta com a mínim, no? Que estigués així a la vora. Teniu alguna pregunta, algun comentari? Teniu ganes de fer un cafè? Perfecte. Un moment que t'apropa el micro, si no t'importa. Vale, jo he dit, gràcies per la intervenció, acurada, documentada. Una de les funcions que has menat sobre el tema de les funcions del rumor barra llegenda, ha dit que és un missatge moral, com si fos una mena de nova explicació d'algun tipus de justícia. Val? Entes bé? Sí. Sí, a veure... Un moment. La qüestió de la pregunta és si en comptes d'una justícia, d'algun tipus de justícia on els dolents són castigats i els bons tenen algun tipus de premi, tal volta aquí, en aquests rumors i llegendes, tenen una forta càrrega ideològica. És a dir, del mateix mode que nosaltres hem fet de molts acudits, memes, etc., del Covid, precisament ha servit per a assenyalar a Xina en l'actual context geopolític, etc. Però bé, també podem remetre un parell de segles abans, on a Setmana Santa, i no m'equivoco, n'hi havia moltes llegendes a la península clarament antisemites. Per exemple, Gustavo Adolfo Bécquer fa ressò d'unes quantes d'elles. Llavors, és aquí la qüestió. Acurant el camp semàntic, moltes vegades pensem que les llegendes doncs, apunten a una qüestió més territorial, més propera, quasi rescatable. I en canvi, si parlem de fake news, estem parlant d'allò altre, d'on acurem molt més la crítica o mirem, etc. Això, quin factor ideològic n'hi ha darrere de les llegendes i rumors? Gràcies, disculpeu. A veure, clar, això està en funció del, com també com deia abans, del sistema de creences, és a dir, de la ideologia, de les creences que té aquella comunitat concreta. D'acord? Llavors, per exemple, una història explicada al voltant d'un indret que resulta que és un pou que és molt perillós, perillós anar-hi, i al voltant d'aquell por es genera una història dient que doncs, una nena hi va caure i que hi ha un esperit, etc. Això pot tenir també la funció, per exemple, d'advertir a la gent que escolta aquella història d'evitar que vagi allí. D'acord? O aquelles històries que embolcanyem dintre d'una creença religiosa, doncs tenen la funció de dir, doncs, per exemple, doncs, no actuïs així, actua d'altra manera, d'acord? Per fomentar, per exemple, què sé jo, doncs, anar a missa o comportar-se com teòricament un bon cristià.
Això, com dic, clar, depèn del sistema, de la ideologia de cadascú, de cada comunitat, de cada creença, i depèn de com això està inserit en un sistema o en un altre. En un context més actual, doncs això també, evidentment, va canviant i va mutant. I també mostra, com deies, doncs, això, segons quina història sigui, doncs, també explicarà, en aquest cas, aquesta actitud doncs, envers els xinesos, són els culpables del coronavirus, o envers els musulmans que ens han atacat i que són uns terroristes, etc. etc. És a dir, també denota la manera de pensar i de fer d'una societat, d'un grup, etc. Contestat o no el dubte? Molt bé. Alguna pregunta més? Alguna qüestió? Jo volia dir algo. Sí, perdó. No sé per què els memes que està fent la gent de Cale Barraca sobre vosaltres. Emili, tan calat, tan calat, tan calat. Sinó que perfecte. Sí, i també comentar que la creativitat és lliure i que, com han dit, no va anar endavant, no?, aquella proposta de llei, no? Així que ningú anirà a la presó per fer memes avui de ningú. Tu vols una, no? Almudena està demanant que li feu un mem. Home, evidentment, clar. Bé, moltíssimes gràcies. Jo crec que ens han il·lustrat molt bé i hem acabat entenent molt bé doncs, això que el folklore no està als museus, sinó que està viu. Esperem que ho hagueu gaudit. Nosaltres no podem més que donar les gràcies als tres.